Bé, bona nit. Avui un dia molt trist i ple de ràbia, d'un sentiment farcit de frustració, dia que passarà a la història del nostre país com una pèrdua més de democràcia. Doncs hem de ser valents i atrevits, perquè sols manquen 2 dies per demostrar que aquestes votacions les petarem, per revocar totes aquestes humiliacions que tant fan esgarrifar de fàstic. Us convido a votar amb molta serenor, consciència, reflexió, perquè el nostre vot sigui el més eficient possible. Diem ben alt i fort que som ciutadans lliures i la nostra opinió sempre ha de poder ser escoltada i respectada. Perquè els quedi molt clar que a Catalunya vàrem votar lliurement i vàrem guanyar, i ho tornarem a fer les vegades que calgui. Ho farem amb fermesa, amb dignitat, tendresa i sobretot orgull de país. Guanyarem.